Pep, sempre muro, tio Pep. Che, tu, caracollons, que estic cantant jo. De muro que ens portaràs, tio Pep, tio Pep, tio Pep, tio Pep. Xiques, m'esperàveu? Sí, sí, pero al partidet. No tinc rellotge. Al partidet. Ja te porta el contracte. Molt bé, xiquet. A veure. Això què és? Pues el contracte. Mare de Déu. Che, firmem i au. No m'enganyes, eh? No. Che, quin contracte? Que bonic que m'ha eixit. Que tu, una altra vegada el cansino. Mare meua. Sí, digue'm. Che, tu, nano, quan penses vindre? Demà, si se falta, te'l porte. Bé, fins demà. Au. Ahí está el artista. Aquí nos porte la maqueta de la falla. Che, què maqueta més assera? Che, quin artista més surrealista.